Sí, es un derbi y ya sabem lo que son els derbis. Nosaltres esperem que la afició estigui al 100% del nostre costat, que vinguin a omplir el camp i que se pugui respirar un ambient de derbi. Crec que és fonamental perquè tots els jugadors estiguem al 100%. Nosaltres ja estem durant tota la setmana entrenant a tope per, com dic, afrontar aquest partit de la millor manera i bueno, pues intentarem demostrar que podem guanyar aquest partit. No, no. Nosaltres prepararem el partit de la millor forma i esperant un bon rival, que ells tenen bons jugadors i segurament voldran vindre així a demostrar que estan ara en una dinàmica positiva després de guanyar l'últim partit en casa. Però bueno, està clar que nosaltres també tenim aquestes ganes de guanyar aquest partit, que al final tenim que fer bo el punt de Corunya i tenim dos partits ara seguits en casa en Lliga que tenim que aprofitar. Sí, no sé ells com viuran la situació que estan tenint. Jo me recordo quan nosaltres estàvem ahir, pues, que no era una situació fàcil i que tot se complicava molt més. Era prou difícil afrontar els partits. Entonces, jo en aquest sentit no puc contestar a lo que ells puguen sentir, però sí que puc dir lo que nosaltres anem a intentar fer, que és guanyar el partit de totes totes. Nosaltres està clar que sempre mirem els rivals i mirarem el rival i l'estudiarem on podem fer-nos mal i on podem nosaltres fer-los mal a ells, però crec que ens hem de mirar més a nosaltres que a ells. Estem en el nostre estadi, en la nostra afició, som un equip fort de la Lliga i tenim que demostrar-ho. Mira cómo se ha puesto de acuerdo la federación.